Les 10 i 38 minuts. Molt bon dia, senyor Josep Maria Reventós. Bon dia, Amadeu. Bon dia a tots els santboians i santboianes que ens estan escoltant avui divendres. Avui... Faves tendres. Faves tendres, efectivament. He estat precís quan he dit el... avui el safareig dels senyors Reventós? Has estat realment precís perquè avui, o sigui, aquesta setmana, dic, com anava una mica més cansat per la calor, tot això, dic, vaig a treballar una mica menys, però jo vaig a buscar una persona de confiança meva. Però de confiança, eh? De molta confiança, que controli o que domini una àrea de l'actualitat. Sí. En concret el futbol i el Barça. Molt bé. I aquesta persona que avui ens acompanya, sí, es diu de nom Martí. Martí. De cognom Reventós. Reventós. I casualment... Hòstia, que no sigueu parents. És el meu fill! Què dius ara? Un aplaudiment pel Martí Reventós. Sí, senyor, sí, senyor. Martí Reventós. Molt bon dia, Martí. Què tal estàs? Escolta'm, fantàstic, això no passa sempre, això de que puguis vindre a la ràdio, no? No, això cada dia no. No? Perquè tu estàs a l'escola, normalment. Sí. Que ningú ara es pensi que el Reventós gran està aquí abusant de l'hereu i l'està fent pencar. No, és perquè està de vacances. Ah, vale. No, és que estic de vacances, sí. Clar, a veure no, si ara... Que ningú es pensi de dir, bueno, escolti, vostè que el porta de bolos o... No, vull dir que no computa la seguretat social. No. Si hi ha serveis socials tranquils, tot bé. Que l'està acompanyant doncs perquè li dona la gana. Clar. Bueno, i la veritat és perquè en sap més de futbol que son pare. Sí. Mira, és curiós perquè el Martí quan era petit, sí, jo recordo el primer quan era un bebè, recordo un partit que jugava al Barça, jo vivia encara a Mataró, i David Villa va marcar un gol, ella era petit. Sí. Jo, clar, era la primera vegada que compartia un gol amb el nano a casa i vaig cridar. Tu vas cridar? Es va posar a plorar. Home. I des d'aquell dia vaig haver de celebrar els gols en silenci. Home, però si vas cridar a l'orella d'ell, ploraria. No era orella. No, però farà un parell d'anys que no... Ell, al futbol no li interessava per res, però farà un parell d'anys que ha fet un clic, jo ara li dic... Sí. És el Maldini de... O sigui, jo tinc algun dubte d'algun jugador de la Lliga belga, de la Lliga del Japó, ell coneix el jugador. O sigui, allò que... Escolta, qui és el lateral esquerre del Fernández? Blum! Ell t'ho deixa anar. Ell ho sap. Hosti, tu. Si no ho sap, s'ho inventa, t'ho diu molt seriosament i t'ho creus igualment. I t'ho creus perquè... Però habitualment el sap. O sigui, Martí... Brutal. A veure, de què ens vens a parlar avui? A veure... Apropa del micro per parlar. Jo avui vinc a parlar de l'actualitat del Barça. Ah, molt bé. L'actualitat del Barça, eh? Molt bé. Déu-n'hi-do l'actualitat del Barça. Com estem? Per on començaràs? A veure. Hansi Flick. Sí, em coneixem. Millor que Xavi, jo no ho sé. Jo crec que sí. Sí? Per tàctiques i tot, sí. Jo crec que sí que és millor. Però tens alguna dada que diguis, mira, jo crec que és millor que Xavi per això, o és intuïció teva? 8-2, Barça-Bayern. Ara t'ha fotut ell a tu un gol per l'escaire. Deixa'm-ho dir. Sí, té tota la raó, sí. Molt bé. Sí. Una cosa. A veure. Ansu Fati, sí. Al Brighton. Sí. Va anar per una temporada. Sí. Torna. Sembla que pot anar de titular a pretemporada, sí? I es lesiona. Ostres, i s'ha lesionat, què li ha passat? Per variar, sí. Una cosa al genoll. Em recorda una altra persona que es va anar al PSG. Aquí? Dembélé. Ostres, compte, me l'està tirant en bala, eh? Compte la reflexió, sí. Evidentment aquesta va directa al coll. Sí. Però tu creus que Ansu farà bona temporada a Barça o què? Home, la temporada la farà a l'hospital, no? Sí, bueno, l'hospital, perdona. De moment. Sí. A l'hospital s'ho passarà bé. A la pretemporada, sí. A l'últim partit, si pot llegar, si no... Ah, molt bé. A veure, què més portes avui? A veure. Víctor Roque. El tigrinho. Un dels grans. Sí. A veure. Un dels grans que pagues. 40 sí. milions, pare, sí. Per deixar-lo de suplent tota la temporada que va estar amb el Barça. Sí, senyor. I ara, Hansi Flick, jo crec que no, que Hansi Flick no li convenç, Víctor Roque. Sí, no veus tu el Flick que estigui massa pel Tigrinho. No, ho veus molt. Molt bé.
Martí, em deixes fer un apunt sobre Hansi Flick? Sí. Vale, jo de Hansi Flick no sé pràcticament... Bueno, recordo el 8-2. Home, saps que és alemany. És alemany. I també recordo, jo no sé si tu te'n recordaràs, Amadeu, va haver-hi fa... Quan jo com a mínim era petit, venien uns rellotges que es deien Flick Flack. Ah, sí que és veritat. Que deia... a veure, deixa'm, Martí... mira, Flick Flack. Diu, jo soy Flick, jo soy Flack, somos dos en un reloj y mirándonos tú podrás decir... Si he llegado ya a la hora de dormir, aquesta cançó fantàstica, que em vaig recordar ahir d'ella, m'hauria oblidat completament. No, doncs avui... A tothom li recorda també allò del flic-flic antimosquitos. També podria ser, no sé també podria ser flic. Jo sí, també. Puc fer un afegit sobre el flic? Sí. Mira. Mira. Fodeu, fodeu! Y mirándonos podrás decir... Tenia raó, quina memòria. No, que jo del flic, l'única cosa que vaig dir l'altre dia i la torno a reivindicar és, pobre home, deixeu-li triar amb ell la talla de samarreta. No li deixen triar. Ah, que la porta petita. Saps allò que dius, em fa patir, aquest home se'ns ofegarà. Bueno, potser segueix una mica la moda a la porta del botó... Sí, però és que anem una mica amb la samarreta l'altre dia que no se li veia el malic perquè Déu no va voler. No, i dic, deixeu-li triar. Sí, sí, home, sí, hi ha pressupost per això, no? Home, què costa dir? Vostè què és? Una XL o una XXL? El que sigui. I no el feu patir, collons. O sigui, no el feu patir, pobre home. Una mica d'amplitud. Només era aquest apunt, sí, sí. I no segur que ell no li costa 100 euros o 100 i pico euros que costa la samarreta. Jo crec que no la paga. No, si la no. paga, quina vergonya. Quina vergonya. Perdona, Martí, jo era un apunt que feia... Digues. Endavant, continua, Martí. Sí. En jo Cancelo i jo Félix. A veure. Jo Félix et juga 3 partits bons en tota la temporada... Sí. I jo Cancelo et posen de lateral a l'esquerra... De totes les posicions menys això. Clar, sí. L'altre dia, jo segueix el Barça el Barça en WhatsApp. Molt bé. Tenen un grup. Sí, és veritat. Van posar que Joao Félix i Joao Cancelo s'anaven del Barça. Sí, en principi. Als 3 minuts ho van borrar. Ja, jo per allò no ho tenim clar. No ho tenim clar. Jo crec que no ho tenen clar. Però el Félix, en principi, sí que ha desaparegut ja. Sí, ha desaparegut. Perquè, de fet, no és ni del Barça. Ens el deixaven. Ens el deixaven. A la roda de premsa, va dir... No, ho deia de Sergi Roberto, que va dir, aquest jugador ja no és jugador de Barça. Ja no és. Ja va dir que no. Sí, va dir que no. Què més, Martí? Com ho tens, això? A veure. Ara vaig als fitxatges perquè això... Sí. A veure. Un moment delicat, aquest. Sí, contra. Sí. A veure. Estem, suposo que estan al run per Nico Williams. Estan estalviant per veure si treuen... un duro per poder... Bueno, difícil. I ara, l'altre dia, anuncien que van a fitxar a un noi del Girona que es diu Pau Víctor. Pau Víctor. Bueno. No ho coneixen ni en la seva casa. Home, moment. A casa seva sí. Sí, a casa seva sí. No, però és una expressió que es fa servir, com dir, no ho coneixen ni a casa seva. Sí, sí, sí. Home, jo realment pensava, com ell òbviament em va informar del fitxatge, jo pensava que era un brasileny de... Jo és la primera notícia, sí, eh? Sí, pues... Has dit que es diu, perdona? Pau Víctor. És de Girona, jugava al Girona. Amb Pau Víctor. Té més nom de cantant d'aquest de poble. Avui tindrem les cançons d'en Pau Víctor. A Festa Major... Sí, avui ens acompanya en Pau Víctor i els seus companys... De les caramelles. De les caramelles, vinga. No, ara ens hem passat. Sí. No, potser... Què més? Martí? A veure, fitxatges. Fitxatges, vale. Sí. Això és una cosa que em va dir un company de classe. Sí. No hi ha actualment que tinguem diners al Barça cap jugador que es compari a Busquets. Tinc un amic que té el pare d'Uruguai. Sí. Hi ha un jugador que es diu Ugarte... Uh-huh. Juga pitjor que Sergi Roberto i diu que és el nou Busquets. Això ho diu ell. Això ho diu ell. Jo no. Vols que et digui una cosa? Aquest que es dedica a buscar jugadors pel Barça, bueno, més aviat el Deco. Jo no sé si el seu amic de classe al costat del Deco, jo no sé qui tindria més credibilitat. Ho deixo aquí. Jo, sense voler faltar el respecte a ni un ni l'altre. Ho deixo aquí. Jo, Deco... A veure, jo Deco... Deixa'm-ho dir.
jo, si tanco els ulls, jo un lloc on veig a Deco és passant-s'ho bé a... Sí, a... jo no em faci dir. Jo quan tanco els ulls no ho vull veure. No, perquè veig coses que... Sí, sí. Que... Va, què més, Martí? La gent que té que vendre el Barça. A veure, vinga, va, a veure. Balde. No el vols, a Balde? No el vols. Què? No el vols. Però mira, pobre, que també s'ha lesionat, eh? Bueno, s'ha lesionat, clar. Sí. Però de moment, si ho posen aquesta temporada, pretemporada, si ho veiem que va bé, jo crec que es pot quedar, però de moment jo no ho vull. O sigui, el posaríem de moment al congelador, diguéssim. No, que dius. Dubte. Bueno, interrogant. Un altre. Va. Lewandowski. Oh, Lewandowski tampoc el vols? No. Tu el vendries. Jo el vendria. Bueno, sí, I amb aquest diner... Però qui el compraria? Aquesta és la pregunta. Un noi del City que es diu Julián Álvarez. Julián, aquest sí que el coneixen a tot arreu. Aquest sí, és clar, però això serien els fitxatges de la portera del Núñez, que diu aquell. No? Saps què vull dir o no? Clar, sí, el Julián Álvarez, i tant. Però escolta una cosa, tu dius que vols vendre Lewandowski. Sí. Mira, el Martí i jo jugàvem a FIFA, el 23, sí. És? El 23? 24. El 24. Jugàveu. No, encara juguem. Però sí, com a contrincants? No, juguem junts. Ah, sou del mateix equip. I juguem amb el Barça. Ah, I volem vendre a Lewandowski. No hi ha manera. Si hi ha el joc, ningú el vol comprar, el joc, eh? Imagina't la vida real. O sigui, no us el podeu treure de sobre. No hi ha manera. Ja. Què més? I un altre, a veure, és que tota la temporada del Sunat, que no sé... Gavi, jo no ho vendria. Perdó, pensava que volies vendre. No, Gavi no, sisplau. Gavi no toqui'm. Gavi no. Una altra persona que sí... No sé... Gundogan. En Gundogan. Gundogan, jo, a menys... Bueno, si se'n va, que se'n vagi. I si no, que es quedi. Sí. Hi ha un tema que em preocupa. A veure, quin? A veure. Atenció. El recanvi de Ter Stegen. Però ja vols canviar Ter Stegen? No, no el vull canviar. Vale. Però quan es passi major... Clar, però quants anys té Ter Stegen? 33. Bueno, encara té... 33-36. Ja. No, 33 o 36. No ho sé. O 33 o 36. O 36. Bueno, una de dues. Ja arribarà. Trobarem un... Bueno, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Sí, sí. Està sent una mica radical. Sí, sí. És que... Jo crec que si hagués nascut a la nostra època, seríeu bastant tribunero, eh? No sé. No creus? És el que anava a dir-te, dic... Ell no té edat per ser tribunero. No, però... Bueno, Això no em sentirà a mi a casa. No, això és cosa seva, eh? Jo no, aquí no intervenc. Martí, tens alguna més informació de la Barça? No. Ja has acabat? Sí. Sí? Estàs ja segur que has dit tot el que volies dir? Sí. Perfecte, molt bé. Així de contundent. Sí, Martí, moltes gràcies per la teva col·laboració. Encantat de conèixer't, ja ens veurem més tard. Moltes gràcies per la intervenció i per haver... un pler al forat futboler, doncs, home, que també feia falta, ara mateix, i més ara que ens anem de vacances, bueno, sí, que queden uns dies, però vaja, una mica perquè la gent sàpiga que hi ha moviment a Can Barça. Una veu crítica, o sigui, el soci jove ja puja... Molt crítica. Molt bé. Molt bé, adéu. Bueno, vinga, anem ara amb el safaret propiament dit, que tenim poca estona, però tinc aquí un parell de coses importants, o jo considero que ho són. Aquesta setmana... el passat diumenge la cantant nord-americana Katy Perry va aparèixer, com deia, el diumenge passat a la discoteca La Terraza del Poblenou, on es celebrava l'edició estiuenca del Chocochurros, que el Chocochurros és una festa LGTBI que habitualment té lloc els diumenges a la Sala Pol. Doncs bé, entre les moltes imatges que es van veure, fotos, això, ja va haver-hi una que em va frapar especialment, perquè es va veure a la Katy en un moment de màxima eufòria. Es va aixecar allà a sobre de la barra i va dir... Bueno, en anglès, eh? Esta ronda la pago yo. A veure, i aquí jo sempre he tingut un problema amb aquesta expressió, perquè, és a dir, quan algú diu a un bar esta ronda la pago yo... Sí, sí. El primer que jo em pregunto és... És a dir, on comença la ronda
aquesta i no i acaba l'anterior perquè Iago volia... Sí, sí, Pilar té... La Pilar potser clar. Et pot treure de dubtes. Sí, és que... No ho sé. Jo puc parlar d'aquest sí. perquè sóc madrilenya sí. i esto, en Madrid clar. És tota l'estona. I com, entonces, com va això? Per exemple, tu vas a anar a un bar, sí. no? I entonces di, quantes canyes? Una tal, tres vinos, tal, somos ocho, lo que sea. Vuit, venga, pa. Jo pago. Directamente, yo pago, esta ronda la pago yo, pum, ocho cañas, no sé, la. Ahora, la següent, se han ido dos, han entrado tres, no sé cuál, dos cañas, dos no sé qué tal, ahora somos 15, te toca. El siguiente dice, esta la pago yo, por si acaso. La tercera la paga otro, que probablemente puede ser más o menos dinero, más o menos personas, pero vas pagando a medida que se va pidiendo la ronda. Pero si pagas abans. Ah, pagas en sí, en cuanto pides, pagas. Ara ja em dius, clar, perquè jo el problema dic, com, sí, si diu, esta ronda la pago jo, com pot venir algú que sigui d'una ronda anterior i coli la seva consumició no, a la ronda aquesta? No, no, l'únic problema, i a Madrid passa molt, i a mi sí. sempre, perquè sóc una serrabares, tancabares, que és, a l'últim, quan se va a l'últim, sempre queda algo per pagar. Home, és clar. Sempre. Perquè sempre algú s'ha pirat sin pagar. Clar. I a l'últim el toca pagar la última ronda, que sol ser la més totxa. Clar, perquè és el que queda pendent a millor de diverses rondes sí. i li toca l'últim pagar-ho. Sí, de pronto otro que apareció i te va a tomar, a prendre whatever, a veure, i després va a marxar. O un gin tònic i no, ningú sap que aquell pidió aquesto i que ja no està en ninguna ronda i ahí se quedó. O quan unes tapites, una tortita, una truita, una no sé què, i després quin paga això? Això, perquè això no és ninguna ronda, això és una altra cosa. S'ha quedat allà, sí. Això ja... Això paga la Pilar perquè és la tancabares. Jo crec que si ella diu això és perquè per experiència i ella és una tancabares que diu... Jo crec que això... Aquí a Catalunya no s'estila gaire. No s'estila, i per això la meva preocupació, perquè mira com la Pilar ja ho té controlat, sí. doncs clar, jo ara més o menys ja ho tinc. De totes maneres, jo no diré... Jo no, igualment, encara que estigui tan controlat, jo no aniré mai a un bar i diré ja. La ronda, la pago jo, per si de cas. Per si de cas. Molt bé. Sí, sí. Molt bé, continuem amb Adeu. Mira, tinc aquí una notícia que crec que a tothom ens farà falta, ara que ve molta calor. Tinc el mètode perfecte per dormir quan fa molta calor. Porto un... Espero que a la gent això li serveixi, però s'ha utilitzat aquest mètode amb una mica de cap. És el mètode, atenció, és el mètode egipci, eh? Mètode egipci. Mètode egipci. Sí. Compte. Sí. No vol dir que t'has de ficar dintre del llit amb una mà cap endavant. No, per favor. No em refereix a això. No. Consisteix en mullar el llençol amb el que et taparàs per anar al llit. Però, compte, una mica. No vol dir agafar el llençol i fotre'l dintre de la dutxa. No estem parlant per això. No, per favor. O sigui, ha d'estar... Pensem que el matalàs no es pot mullar, perquè si no el matalàs l'hem de llençar. O sigui, ha d'estar una miqueta humitejat, una miqueta... Totes les masses piquen. Clar, efectivament. Imagina't si el mètode egipci, això ho feien els egipcis, i tenien el Nil al costat, i no mullaven totalment el llençol, però alguna cosa serà. Però bueno, com a mínim, que la gent sàpiga que tenim aquest mètode i que, bueno, pues que quan l'utilitzin, quan tinguin molta calor, el mullin i se'n recordin una mica de rebentós, que els he donat el mètode per poder dormir bé o mullats. No sé si veu mullats. Més d'una i més d'un ho han practicat i diuen que funciona la mar de bé. Sí, pues mira, jo encara no l'he practicat, però el practicaré. Practica. A més, de matinada ja no hi ha humitat, és a dir, ja s'ha evaporat. Ja no, ja, ara ja, ja és tot d'allà. No, t'ho dic perquè va molt bé. Bueno, Amadeu, ja, no sé. Ara sí que arriba... Sí. Va. Jo crec que arriba... Ostres, 3 minuts, eh? Sí. Hem d'anar picadíssims. Pues arriba el moment mirinda, el moment... La cluenda. Anem directament amb el moment mirinda, amb el dia d'avui, 26 de juliol. Aquell concurs, que ho sàpiga tothom, ho dic pels despistats, aquell concurs que es tracta de que l'únic participant és el conductor del programa. Va. Vinga. Molt bé. 26 de juliol del 92, a França, el ciclista Miguel Indurain guanya el Tour de França per segona vegada consecutiva. Veritat o mentida, Amadeu? Quin any has dit? 92, 1992. Ja ho tens, sí. Sí?
Correcte. Vinga. 2004, a Espanya, el futbolista argentí Leo Messi fa el seu debut oficial amb el Barça als 17 anys d'edat. Veritat o mentida, Amadeu? Mentida, va ser el setembre. Molt bé. I l'últim, 1986, 26 de juliol, Felipe González és investit president del govern d'Espanya amb el recolzament dels 184 diputats socialistes. Veritat o mentida, Amadeu? Mentida, va ser una altra data. Molt bé, Amadeu, anem a fer recopilatori? Sisplau. Felipe González, 96, sí. President. Jo he dit mentida. I és mentida. Ai, molt bé, veus? Mira, va ser mira, ja en tinc una. Va ser el... Compte, que va ser el 23 de juliol. Veus? Però jo et vaig dir una altra data, eh? Correcte. Lionel Messi es va estrenar amb el Barça el 26 de juliol del 2004. Jo he dit mentida perquè va ser l'agost. Correcte, Amadeu, molt bé. Ei, que gran! Has dit que va ser l'agost el 16... Del 10, de setembre. De setembre, de setembre. Igual, agost, és igual. Setembre. Jo he dit aquesta data, no, una mica més endavant. Molt bé. Miguel Indurain? Sí, sí. Va guanyar el seu segon tour consecutiu al 92? Jo crec que sí. Has dit que sí? Jo he dit que sí. Pleno al 15, Madre! Dius ara! Pleno al 15! Fantàstic! Déu-n'hi-do! Ei, que gran! 3 de 3! I mira, Amadeu... Ni m'ho crec, eh? Ni m'ho crec! Amadeu, sí, sí. No, amb el còmput global... Sí. T'he de dir que no havies guanyat. Amb el còmput global no havies guanyat. Ah, sí? No, però no es posis... Sí, ara m'has frenat. No, no es posis tristos, no, Amadeu. No, perquè jo vull premiar la teva predisposició. Sí, sí. També t'he de dir que una mirinda no l'he trobada. Val, s'entén la dificultat. Però et porto un premi... Què dius? Un premi que és el premi, per una banda, el millor concursant i el pitjor concursant. A la vegada té una mica tot. O sigui, puc gaudir dels dos extrems. Ah, val, molt bé. I sí. és un... Jo que pot servir, i Amadeu, et faig entrega... Sí. D'aquesta trina... Un trinaranjos! Un trinaranjos, Amadeu! No és mirinda! Però bueno, t'he escrit aquí mirinda. Això és que te'n vol mirinda. Ho ha escrit ell. Ho he escrit jo. Home, o sigui que, moltes gràcies, mirinda, estimat. Però de cara a l'any que ve hem de fer com sigui per trobar una mirinda. Sí, eh? No per res, sí, sinó per com a símbol del programa, tu. He estat a punt de trobar-la, però al final... Moltes gràcies, company amic. Escolta, res, que hem penjat a les xarxes l'agenda d'espectacles. Correcte. Hem recordat els espectacles de la Pilar. Ja ho sabeu, avui a les 9 excepcionalment, però els dissabtes de tot l'agost a 3:15. Al Teatre Neu. Al Teatre...